Estamos aquí en San Andreu para reivindicar las instalaciones que hace bastantes años necesita el barrio. Nos prometieron que tendríamos una rampa, han habido varias fechas, nunca han llegado esas rampas. Sabemos que están a punto de posiblemente cambiar el día 22 algo y esperamos que alguien nos haga un poquito de caso. Des de fa més d'una dècada, els aficionats a l'skate han anat augmentant considerablement. Actualment, el districte de Sant Andreu no té cap espai habilitat per patinar, practicant-se aquesta disciplina esportiva a la plaça de Can Fabra i altres indrets no habilitats a l'efecte, ocasionant conflictes entre veïns i patinadors. Els governs municipals de l'Ajuntament de Barcelona, mitjançant l'ordenança de civisme, sanciona la pràctica al carrer de l'skateboarding, castigant-lo amb multes que poden arribar fins a 1.500 euros. La pràctica del patinatge ha de ser promocionada al districte de Sant Andreu, sent aquesta un model d'oci no consumista, gratuït i saludable, que està molt arrelat al districte. Per tant, considerem d'especial urgència habilitar un espai on es pugui practicar aquest esport, facilitant així la convivència entre patinadors i veïnatge. Per superar l'actual situació, la CUP Alternativa per Barcelona proposa la reserva d'un espai a les cobertures de la via del tren d'alta velocitat per construir l'equipament d'acord amb els criteris tècnics del col·lectiu de patinadors de Sant Andreu. Tanmateix, a causa del retard previsible a les citades obres, s'hauria d'habilitar de manera provisional un espai per a la pràctica d'skate a la cantonada del carrer Segre amb carrer Sant Adrià. Solucions, no sancions.